Havia de celebrar-se el 7 de juny, però no serà així. Tarragona ha ajornat l'edició número 31 de la pujada al Llorito i la caminada popular, cites històriques de la ciutat i que compten també amb la presència d'atletes afiliats a la Fundació ONCE, entitat col·laboradora. Arran dels problemes amb el coronavirus, el patronat d'esports ha deixat sense data la cursa i a l'espera d'encabir-la en un altre moment del calendari. La cursa a peu havia de començar a la Rambla Vella i acabar al Santuari del Llorito per completar poc més de 5 quilòmetres. El 2020 la pujada al Llorito va plegar 750 esportistes.